va de curs, és a dir, les coses, una de les activitats que organitza el Casal, cursos de català primer, però organitzats, els tradicionals que dic, organitzats per Òmnium Cultural, però que tenen lloc al Casal, i el Casal, el que organitza ells personalment, són els, aquest curs de mètode Xerrem, que és un curs simplement oral. Vostè també és involucrat amb aquesta història que feu? Sí, jo només faig el Xerrem, i per aquí vaig començar l'any passat, vaig venir a veure com passava, i com que és engrescador de tota manera, he continuat, i doncs aquest any ho farem tot a dur amb l'Empat. Ella potser agafarà els de l'any passat, que ja han fet un any, i jo, si n'hi ha, agafaré els que començaran. O què és el Xerrem? És un curs de català? No, sí, és un curs de llengua i oral. És només una cosa oral. La gent no haurà pas de fer gramàtica, de conjugar verb, i això no impedeix pas que, quan parlen, poden fer preguntes per saber que, com s'ha de conjugar aquest verb. I... És molt recent, aquest Xerrem, en realitat el mètode ell mateix té només 4 anys, s'ha fet durant 2 anys de forma més intensiva l'any passat a Barcelona i a diverses ciutats de Catalunya Sud, i a Perpinyà doncs, va venir a presentar-ho el seu creador, Jordi Esteban, de Política Lingüística, i fa un any que el fem amb un resultat que ens va sorprendre per la facilitat en la qual els participants s'impliquen en la llengua oral. No, és dir, no costa car. Tenim una forma de dir, és gratuït. No és que sigui gratuït. Tot membre del Casal té dret a assistir a aquests cursos. I la quota, la cotització a pagar anual és de 30 euros. Aquests 30 euros doncs, donen dret a fer els cursos i donen dret a participar a totes les activitats del Casal. És un cop a la setmana? Un cop a la setmana, el dimarts, a partir de 6:45 de la tarda, encara que si la gent està lliure, pot venir a partir de les 6, ja que sempre trobarà aquí algú i podrà parlar, ja que volen parlar ho trobaran. 6:45, quan fa? 6:45, sé que el català és molt tipador. Que fa 6:30 per la gent d'aquí, perquè la gent d'aquí no és gaire acostumada d'utilitzar aquesta forma de dir l'hora. I el lloc on és? El lloc és al Casal, a l'avinguda del Liceu. El Liceu Aragó. Sí, l'avinguda del Liceu. El nom del carrer és Avinguda del Liceu 23. 23. Número 23. És el lloc on hi ha un gran aparcament. Hi ha un gran aparcament al davant, just al davant del Casal. És fàcil d'aparcar, sobretot a partir de les 6. A part de Xerrem, doncs, l'altre curs, quin dia es fa? L'altre curs, doncs, l'organitzat per Òmnium Cultural, el tradicional, es fa el dilluns i també es fa en 2 minuts. I aquí el preu és un preu diferent. És un preu, el curs és de 54 euros i tenen dues possibilitats. És a dir, que hi ha la possibilitat de fer, pagant 80 euros, poden ser membres del Casal i fer el curs d'Òmnium Cultural. És a dir, els dos cursos, si volen. Els dos cursos, si volen, naturalment. I, a més, seran membres del Casal. Del Casal. Què permet de ser membre del Casal? Assistir a les activitats, estar sobretot informat, perquè, és clar, sempre dic, potser enganyem una mica, normalment les activitats del Casal estan obertes a tothom, però quan parlem de ser membres del Casal vol dir que tots aquests membres estaran informats de totes les activitats. I que són gratuïtes, generalment? Són gratuïtes, generalment. A part, naturalment, quan hi ha un concert o s'organitza un sopar, en aquest moment cal fer una mica de participació. Si és un concert normal, no es paga res. Doncs, per acabar, si no hi ha res d'important per afegir, per resumir, hi ha dues possibilitats, de data primer, el dilluns o el dimarts. El dimarts, sí. I també de forma, ja que un és molt més oral, el del dimarts, que el Xerrem. Sí. I un és un poc més clàssic. Més clàssic, tradicional, on s'aprèn parlant, naturalment, és necessari, escriure i
ortografia, gramàtica... El mateix lloc que comença quin dimarts, quin dilluns? Dilluns que ve, és a dir, la primera setmana del mes d'octubre, el primer dilluns d'octubre començarà el curs tradicional i el primer dimarts d'octubre, doncs dimarts, pas demà, sinó d'aquí 8 dies, començarà el curs de xerrem.